Padri Francino. Home, tercera temporada està molt bé que siguis padrí, no? Bueno, tu m'has d'explicar què significa. Jo ja sóc padrí. Jo sóc padrí d'una noia meravellosa que es diu Bet Santís Francino, que molt aviat farà 18 anys i que aquest cap de setmana ve a Madrid a estudiar. O sigui que la tindré molt més a prop per poder exercir les funcions que se li suposen a un padrí. Jo sé que és ser padrí d'una persona, sí. No sé què representa ser padrí d'un programa. Bé, és molt senzill. Quines obligacions... L'obligació és que l'últim programa de la temporada has de tornar. Hòstia, això no ho havies dit. Doncs ara t'ho dic. No fotem. L'últim programa però de la temporada has de venir a Barcelona. Però has de venir a Barcelona. Bueno, avui estem a Madrid. Sí, avui estem a Madrid. Puc s'enfonsa el món per estar a Madrid. No, al contrari. No? Quants anys fa que hi ets, tu, aquí? Pues l'any vinent farà 20. Vaig venir per un parell de temporades a la SER, a veure què passava, i l'any que ve farà 20 anys. També quan vaig anar a TV3, vaig anar per un parell de temporades a veure com era això de treballar en un mitjà públic, i vaig estar-hi 11 anys. Ja he desistit de fer plans a la vida. Just, el dia a dia, viure una miqueta al present... Però clar, tu ets una persona de, molt de mar, no? Molt. I el trobo molt a faltar. Clar. Això la gent que no ha nascut en un lloc de costa es pensa que som una mica pijos i una mica... Ai, mira, este ja dice la del mar, que le echa de menos i tal. És veritat, jo el trobo a faltar tots els dies. Tots els dies. I, de fet, encara no entenc què faig a Madrid. Perquè jo, les ciutats grans, siguin Madrid o Barcelona, no diré que les detesto, perquè tenen coses molt bones, i aquí visc molt bé, i a Barcelona vaig ser molt feliç també, però ja te la regalo pel dia a dia. Jo tinc una casa a Montroig al Camp, o a Males, a Torroja, al Priorat. M'aniria a viure, jo per mi viuria en un lloc així. Però mira, el que deia de no fer plans a la vida, al final estic en una ciutat molt gran, molt interessant també, i bueno, pues, què has de fer? Adaptar-te. No? La vida és un constant procés d'adaptació. Perquè l'amor pel mar te'l va donar el teu pare. Sí, bueno, tots. És que clar, vam néixer a Barcelona, al barri de Gràcia. Llavors Barcelona no era una ciutat tan de cara al mar com ara. Més aviat vivia de cul al mar. Però tot i així, la Barceloneta, els primers records, i ja quan vam anar a viure a Tarragona, bueno, això va ser fantàstic. Dels millors records de la meva vida, i crec que això ho convertim en germans i germanes, és quan teníem una caseta petiteta a la platja de la Sabinosa, no exactament a la platja, però que hi baixàvem a diari l'estiu, i aquells estius eren sensacionals. A més, el meu pare pescava, tant de canya com de barca, amb els amics del Serrallo, i sí, l'amor pel mar és perquè hi vam néixer, però perquè, a més, el meu pare i la meva mare, però sobretot ella, ens l'han transmès. És meravellós, el mar. Carles V, no et deien? Sí, el meu pare em deia Carles V, perquè vaig ser el cinquè a néixer. Carlos V, sí, sí. El teu pare va morir fa més de 30 anys. El meu pare va morir l'1 de març del 1993. Me'n recordo perfectament, perquè jo estava a Canal Plus, i aquella pèrdua va fer que estigués pràcticament a punt de deixar-ho. Perquè va morir estant jo un dilluns a Madrid, havia estat el cap de setmana a casa, a Tarragona, aleshores anava sempre allà, i ja veia que estava fotut. I quan em van trucar dient-me que s'havia mort, vaig pensar que gilipolles ets, en lloc d'estar on t'havies d'estar, estàs aquí en un lloc molt lluny i no et toca. I vaig marxar i vaig estar, de fet, una setmana sense... o 10 dies, recordo, sense tornar a treballar i pensant que ho deixava. Perquè era un far per tu, el teu pare. Sí, per mi i per tota la família. I a més, vaig tenir una sensació, vam tenir tots una sensació de gran injustícia, no? Que la vida a vegades et fot hòsties. I aquesta va ser una perquè el meu pare... just feia 3 anys, crec recordar, no gaire més, que s'havia jubilat i havien parlat amb la meva mare que s'anirien a Torroja els dos, amb una caseta petiteta que tenien, que tenim encara, que els hi encantava. El meu pare era feliç a Torroja. I ma mare també. El meu pare més que ma mare, jo crec. I just al acabar de treballar li van diagnosticar un càncer del que va morir al cap de poc temps. O sigui... Clar, a més, tu amb tot el que has fet professionalment, no? Que el teu pare no hagi pogut... veure't créixer professionalment. Va veure Canal Plus. Ja, però es va quedar, poquet, però molt poquet, un parell d'anys. Sí, es va perdre moltes coses i jo em vaig perdre moltes coses d'ell. És curiós perquè l'altre dia és que vam fer un tema d'aquests a la ràdio, vam fer un tema de gent gran. Jo aquesta temporada, fent tampoc és un descobriment meravellós, però vull posar i estic posant el focus en dos col·lectius molt concrets. Un són els adolescents, que són... Que et toca de primera mà. Em toca de primera mà. Tinc un de 12, una de 12 i un de 14, però és el gran tema del moment. Jo crec que és una... Fent, aquest és el tema, els adolescents. I l'altre, els majors de 80 anys. A Espanya hi ha prop d'un milió de persones que tenen més de 80 anys. I jo crec, mirem-nos tots al mirall,
que els tenim una miqueta invisibilitzats i que ells senten, i és de justícia que ho sentin, que són una nosa. I el debat a totes les famílies que ens estan veient ara, residència sí, residència no. I com ho fem? I qui se n'ocupa? Però és un problema que tenim i que hem d'afrontar i que hem de... i que hem de gestionar com a país, com a societat i com a persones. Perquè si som incapaços d'entendre, per una banda, els adolescents i, per l'altra, de cuidar la gent que ens ho ha donat tot, hòstia, jo si mirés al mirall em faria molta vergonya, sincerament. Però tinc la sensació que ho fem amb tota la vida, això de no escoltar els altres, no? Penso ara, per exemple, amb el teu germà Miquel. Sí. No, que tu alguna vegada has dit que no vas escoltar prou amb ell, no? Que no vas saber entendre ben bé què li estava passant. És que no ho vam entendre ningú a casa. El meu germà Miquel va ser esquizofrènic, però va tenir el debut de la malaltia quan ja tenia prop de 30 anys. No sabem exactament per què, va desaparèixer un any de la nostra vida i quan va tornar t'ha fet un Cristo. I va haver-hi un peregrinatge per centres sanitaris, per psiquiatres, diagnòstics no exactament iguals, recomanacions de com havíem d'actuar que també eren diferents, també aleshores potser tenia menys informació de la que es té ara. I el meu pare, per exemple, se'n va anar d'aquest món pensant que el Miquel era un vago, que el que li passava és que no volia treballar. I el meu germà, en canvi, és que estava malalt i sentia veus i es cansava i no podia fer coses i en algun moment entrava en processos autodestructius. Jo parlo per mi, però crec que als meus germans i germanes els hi va passar alguna cosa semblant. És molt difícil arribar a entendre i encara més difícil arribar a acceptar. Insisteixo, dels errors o de les coses amb les que t'has equivocat, n'aprens molt. I ara, per exemple, en la meva feina, tots els temes que tenen a veure amb la salut mental, els hi dono una preferència i tinc una sensibilitat i una capacitat d'entendre'ls que abans no tenia. Clar, i potser també perquè tens dos fills molt joves, és un dels temes que més et preocupen ara, no? De com arribaran a fer-se grans. Molt. Em preocupa a mi de manera especial per dues coses, perquè per raons d'edat em sabria molt greu faltar-los quan em necessitin, i perquè jo, que he sigut pare analògic i ara pare digital, això no té res a veure. Són dues pel·lícules. Absolutament res a veure. El meu fill gran, el Carlitos, que ja té, collons, té 43 anys. Que vas tenir 23 anys, tu, el Carlitos. Sí, jo vaig ser pare amb 20 anys. Em vaig casar amb 20 anys. Aleshores es feien coses d'aquestes més... I els altres dos, amb... amb 53, no? O 52, si la Lucía té 12 i jo en tinc 66, doncs mira... O sigui, res... Amb més de 50 anys. Res quan tocava, per entendre'ns. Sí, res quan tocava, però bueno, aquest diguem que seria el meu problema. L'altre és el context. El context en què va créixer i va ser adolescent el Carlitos i el que ara ho són la Lucía i l'Ivan no té res a veure. Carlitos va, en fi, va anar amb un col·le, no era un gran estudiant, el vam intentar, la seva mare i jo, que la universitat fes alguna cosa de profit i no ho va fer, fins que va trobar de repent el teatre i ara és feliç visquent i treballant i com a actor. Però el Carlitos va passar les seves coses, va passar un divorci, perquè la seva mare i jo ens vam separar, i va ser un procés, com gairebé tots, amb un cert nivell de ser traumàtic, però no vaig tenir mai, el nivell de no entendre... no d'enfrontament, però sí de, diguem-ne, de pujar-se a les barbes i de discutir com tinc ara amb els meus dos fills adolescents, sobretot amb el noi, no? Però bueno, també la noia, també la Lucía, també ara comença... Bueno, tenen uns altres inputs, tenen unes prioritats diferents de les que teníem aleshores, tenen aquesta addicció per tota la cosa digital i tecnològica que forma part del paisatge, ja ho sé, però que ens l'han colat així, buam, per la porta del darrere sense que ens donéssim compte, sense cap mena de manual de circulació, i a vegades em trobo desbordat. Ja sé que aquest discurs pot semblar ranci, potser ho és, pot semblar d'una persona gran, que també ho soc, però crec que valors com el respecte, l'autoritat, l'escoltar els altres que tu deies, parlo pel que jo conec, no generalitzo tots els adolescents, diguem-ne que són valors una miqueta de capa caiguda i que hauríem de recuperar. Les ganes de llegir, a l'entendre... Exacte. Perquè crec que això és una cosa molt generacional. Sí. Jo crec que estem o hem criat o estem fent una generació en el sentit més extens i ampli de la paraula, del jo i ja, jo i ja, jo i vull ja. I això no funciona. Jo crec que és una molt mala inversió de futur.
Jo em preocupa en general, però em preocupa sobretot pel que tinc a casa. Em preocupa el context i el discurs i aquest encabronament general que hi ha en tot. Hòstia, ara hi ha dos programes de tele, la tele espanyola, el Broncano i el Pablo Motos. Dues Espanyes, I has de ser pablista o broncanista? Aneu a la merda. O sigui, de veritat, però inclús els titulars de mitjans. La guerra de tal... Motos neutralitza a Broncano con la minya mal. Hòstia, jo aquests titulars els he vist aquests dies. Però per què ha de ser tot tan encabronat? I tan fugaç, i tan superficial. Qualsevol debat sobre el que sigui ha d'estar presidit i guiat amb codis bèl·lics. Perquè tot ha de ser Barça Madrid, no? Però és igual que sigui el procés, que el Barça, que el Broncano i el Pablo Motos. No, home, no. Jo intento, de veritat, o sigui, el que passa que no sé com fer-ho, però bueno, intento en l'àmbit en el que em bellugo que això no funcioni així. Quin és el moment que t'has patit més a la vida? Hòstia, quan he perdut algú. Sens dubte. Pensava que em diries en el moment que vas estar ingressat per la Covid. És que no vaig ser molt conscient del que em passava. O sigui, jo ja ho he explicat això d'entrada. Jo crec que la meva dona, la Gemma, em va salvar la vida. Perquè jo tenia febre un dia i dos, i un Déu, i allà està a casa, i em posava el medidor d'oxigen, i un dia jo dic, oye, Carlos, tienes que ir a urgencia. I un dia ja, poc menys que em va empantar, me'n vaig anar cabrejat de casa. Sort que va insistir, perquè si no, potser no estaria aquí. Però jo ho he sabut després, això. Jo no vaig ser conscient. Jo vaig tenir un ictus estant ingressat a l'hospital i no sé ni l'estona que va durar, les hores que vaig estar. O sigui que vaig obrir els ulls, vaig veure amunt de cara, que dic, no es conoce. I jo el conozco. I ja està. I després, aparentment, no m'ha quedat res més enllà de les limitacions de base que pogués tenir. Va ser molt pitjor la sortida de l'hospital, perquè jo el dia que surto de l'hospital m'està esperant la Gemma i ja veig que posa una cara que dic, hòstia, què passa aquí? Esperava una alegria, una abraçada. Què passa, Gemma? Tenia els seus pares ingressats, el seu pare a punt de morir, va acabar morint, i la seva mare, que va estar a l'UCI molt de temps, ha estat un miracle que se salvés. I va sortir tocada de l'hospital. Hòstia, jo aquell, sobretot aquells dos primers dies o tres posteriors a sortir, quan pensava que ja remuntava la cosa, allà vaig patir molt. De fet, quan vas tornar a la ràdio, i és un moment que no oblido aquell dia. Vaig plorar molt, jo. Jo també. Ja. Jo també. Perdí 6 o 7 kilos, perdí mucha masa muscular, además perdí la voz, no que tenga mucha, pero la poca que tengo la perdí. Me asusté, pero bueno, yo he salido, en cambio, el contacto... El contacto estrecho, que es un familiar muy próximo, murió el 12 de abril. Y otro, muy próximo también, otra en este caso, se recupera lentamente. La ràdio no admet trampes, no admet moltes trampes. La ràdio és tal com raja, tu fas ràdio també, i ho saps. I quan un matí t'ha sortit bé, a Catalunya Ràdio, estàs content, i quan saps que no, tal, i segurament els oïdors t'ho noten. I a mi també. Però jo aquell dia pensava que després de 40 i pico dies que havia estat de baixa, home, havia de dir alguna cosa més que bones tardes, no? I vaig començar a explicar i explicar i... I encara quan ho recordo, se'n fa un nus. Se'n fa un nus. No vull seguir perquè si no faré el ridícul ara una altra vegada i no voldria, però va ser... El que passa que allò, hòstia, va tenir una altra cara, va ser molt emocionant perquè... Hòstia, jo, i a més ho vaig dir, pensava en una cosa, no sé, vaig rebre, no sé quants correus vaig poder rebre. Els vaig contestar tots, Vaig estar quasi un mes contestant correus un per un, perquè ja no tinc WhatsApp, i vaig estar contestant correus un per un, correus i missatges, sobretot, SMS. Jo que la gent denigra tant, SMS antic, me'n van enviar un munt, i els vaig contestar tots. I això va actuar com a contrapartida de lo malament que ho havia passat. Clar, però segurament va ser un moment de ràdio, és a dir, sí, clar. De veritat. Sí, sí. Però si és la veritat, el que val. Però si és la veritat, el que val... Per això crec també, Carles, i t'ho he dit moltes vegades, que crec que estàs en un gran moment teu professional. No sé com tu estàs vivint aquest moment. Doncs he estat a punt de deixar-ho. Jo abans de l'estiu, abans d'acabar la temporada anterior, jo tinc 66 anys ja. I abans d'acabar la temporada vaig entrar en un procés de reflexió, vaig fer un Pedro Sánchez, voy a pensar si sigo, i vaig estar un parell de mesos parlant, sobretot amb la meva dona, però també amb dues o tres persones més, no moltes més, per dir-vos, oi, estoy pensando esto, no sé com ho veieu, què tal, què faríeu, i he fet un procés que he arribat a la conclusió del que tinc ganes és de seguir.
fent ràdio, aprenent cada dia coses noves i tant, el qual no vol dir que d'aquí un temps torni a entrar en procés de reflexió. No crec, perquè portem tres setmanes, no?, ara de nova temporada de ràdio. Hòstia, i la conclusió que tinc jo és que estic molt content d'haver decidit seguir, molt, molt content. Passo molt bé, tio, passo molt bé. I connectes amb aquell nen de Ràdio Reus, quan fas ràdio? Sí, home. Sí, sí, bueno, sí, era nen. Sí, sí, de fet, vaig començar també molt... Bueno, jo, a mi em van ensenyar tres o quatre coses bàsiques. Primer a Ràdio Popular i després a Ràdio Reus. Me les va ensenyar un senyor que encara viu, que es diu Alfonso González, primer director que vaig tenir. Després altres companys que he tingut, el Josep Maria Martí, el Girona, companyia que m'han ensenyat molt també. Però el primer va ser aquell. I les tres o quatre coses bàsiques, de respecte i carinyo a aquest ofici, les he aplicat a tot arreu on he anat. I no m'ha anat tan malament. I no m'ha anat tan malament. Clar, molts espectadors que avui ens estan veient diran, home, el Francino és el Francino, sempre serà el Francino del TN, del Telenotícies... Això em fa molta il·lusió, perquè, sí? Sí, home, quan vaig a casa, menys a casa, quan dic casa és Tarragona, vaig a Catalunya menys el que voldria, perquè és complicat, curiós i tot. Hòstia, però encara noto molt, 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 molt de carinyo de gent que em recorda de la tele, que potser no tenia puta idea, que estic també a la ràdio, però em recorda i em diu cosa. L'altre dia em va a un restaurant de l'Ametlla de Mar, em va dir un senyor, escolta, els programes de nits electorals que feies, i li vaig dir, hòstia, senyor, com és Déu. Fa molta il·lusió. Jo recordo aquells programes especials. Fa il·lusió. Les municipals, que et sabies tot el que havia passat. Aquest alcalde que, per cert, va dimitir fa dues setmanes perquè no sé què havia passat, l'altre alcalde que va tenir una ferda, no sé què, que ha sigut polèmica... Però és la gràcia de la política local. Sí. Ara a Tortosa, on el Partit Popular havia jugat molt fort. Una de les notícies d'aquesta legislatura va estar el passi de Ramon Cardús, president del Consell Comarcal del Baix Ebre, de les files convergents a les files populars. Això s'esperava que pogués tenir un efecte determinant. Ara ho comprovarem, si sí o si no. De fet, la llista més votada, d'entrada cal dir, que és la de Convergència i Unió amb l'alcalde Maria Curto al capdavant. Entre 8 i 9 regidors. Per tant, podria millorar resultats. Fem un saltet i anem al PP que dèiem, amb Josep Maria Franquet com a cap de llista, que podria fins i tot perdre un dels seus regidors. La política local és el més atractiu que hi ha. Hi ha coalicions, hi ha pactes, hi ha acords, hi ha persones, hi ha programes, hi ha iniciatives. Hòstia, això, com ho han fet, això? Poder explicar, picotejar una miqueta això, jo vaig pensar el primer dia que m'ho van encarregar, dic, home, tira per aquí. Perquè les municipals, la gràcia que tenen és que és tot tan, tan petitet, però tan decisiu, sí, sí, pel territori que afecta. Collons, aprèn-ho. Aprèn-ho com si fos un examen, i això és xulo. Això és xulo. Recordes el teu primer TN? El primer no. El primer no. Recordo que al cap d'una setmana es va cremar el Liceu. Això sí que ho recordo. Gafe total. Al llarg d'aquest programa especial intentarem conèixer opinions de persones que estan íntimament lligades en la història més recent del Liceu. Esperem en aquest estudi la soprano Montserrat Caballé i el tenor Jaume Aragall. També tindrem en directe des de... Jo vaig arribar el 24 de gener, el meu primer TN, i el 31 de gener es va cremar el Liceu. I sí, recordo que aquell dia amb l'Àngels Barceló vam fer un especial després del TN, on vam parlar, entre d'altres, amb la Montserrat Caballé. Recordo una pregunta que li vaig fer i la resposta que em va donar. Els records també es cremen? Va dir no. Els records no es cremen mai. És tremendo veure aquella sala tan buida. Aquest foc d'avui ha cremat també molts records, eh? I moltes vivències. No, al contrari. No, els records no es cremen, es tenen i es porten dins. És algo que el foc no crema. Me'n recordo d'aquell TN, del primer, no? No me'n recordo. Me'n recordo de l'últim. I de la fama? Del principi de la fama? Bueno, jo això, abans hem parlat del meu pare i de la meva mare, hi ha una cosa que han fet els meus pares, com tots els de la seva generació, tenen molt de mèrit, algunes coses van encertar més que altres, però en el nostre cas van fer una cosa fonamental, que es van vacunar contra la tonteria. No hi ha cap germà ni germana, alguns jo puc tenir una certa projecció, altres en el seu nivell, la música, l'òptica, l'enginyeria, la caça, la pesca, l'esport, un és mestre, que això també és un treball d'una projecció molt gran, ningú va així, traient pit. Clar, això ens van vacunar. Tu vas començar el TN, que és popular a tot arreu. No et va canviar de cap manera? Jo crec que no. Si algú ho pensa i em coneix molt, però vaja, la gent que tinc a prop i que estimo i que... La gent que m'estima m'ho hagués dit, si m'hagués tornat gilipolles. Hi ha un capítol... quan tu presentaves el TN, que va ser molt sonat, que és que et vas negar a signar un Telenotícies i a presentar-lo. Signar i a fer-lo, sí, sí. Amb el cas Flotats. Sí, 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 va ser així. Però què va passar allà?
Bueno, va passar que el Josep Maria Flotats va dimitir com a director del Teatre Nacional de Catalunya i va fer una roda de premsa on va llançar crítiques dures, molt dures, contra aleshores conseller de Cultura, el que jo coneixia fa molts anys, com a alcalde de Vila-seca, el Josep Maria Pujols. Bueno, i en tot cas, era la notícia del dia, crec, criteri periodístic, sense cap mena de dubte, o una de les notícies del dia. El TN-Migdia es va donar amb una certa extensió i es va prioritzar en els sumaris i tot, i a mi a mitja tarda m'arriba el missatge d'escolta, això, perfil baix, un breu, una desacord, dic, no, això no ho farem. Per què no? Però qui et feia arribar aquest missatge, la direcció? Clar, naturalment. Sí, clar. Naturalment, dic, això no ho farem. Aquesta no ha de ser una professió d'herois. I no es poden demanar herois quan cobren 1.100 euros. Això a més, però bueno, aquest seria un altre debat en el que podem entrar o no. Però, home, aquesta professió, això que et deia, tres o quatre coses que em van ensenyar, tu no pots prendre l'espectador per idiota, ni li pots faltar el respecte. I si jo aquell dia obro el TN obviant que hi havia una crisi, que hi havia un episodi d'una gran tensió política a la cultura catalana i tant, no sé què, amb aquella notícia, jo estaria faltant el respecte als espectadors, i a mi mateix, per descomptat. Jo pensava que em fotien fora. De fet, algú... Jo ja era autònom aleshores, ja tenia un contracte mercantil, i algú va proposar, ho sé, i sé qui va ser, a més, escolta, acomiadem-lo per incompliment de contracte. Que ho haguéssim pogut fer. Però en honor a la veritat, haig de dir que la mateixa direcció que havia donat, diguem-ne, la consigna o l'ordre o la instrucció d'aquell tractament informatiu, que a mi em semblava incorrecte, la mateixa direcció va tenir el... posa-li la paraula que vulguis, d'aguantar allò, i em va mantenir i vaig seguir fent el... Però, per tant, qui proposava rescindir el contracte venia de dalt. Bueno, és igual, això sí que... Política, ja... vaja. Sí. No, era algú de dins... Qui ho va dir, qui jo sé que ho va dir, estava dins de la tele, però és igual, escolta, aquí cadascú té... El que jo dic, el que jo defenso, és que aquesta professió, que ara, en fi, està amenaçada per tantes coses, que tenen a veure, per cert, amb la veritat i la mentida que comentàvem abans, la gent que hi treballem, insisteixo, no demanem herois que estiguin a les trinxeres, no és això, però ens hem de creure el que fem. Ens hem de creure el que fem, i hi ha coses que són inacceptables. Bé, el Flotats va venir l'any passat a col·lapse, feia més de 20 anys que no hauria TV3 des d'aquell episodi. Bueno, però això no té cap sentit, Ricard, vull dir, sí. I d'altra gent que ha estat, diguem-ne, absent de TV3. Això ens portaria també un debat sobre el que és i ha estat la tele, o el que pot ser de cara al futur. Sí, però també molta gent mitjans públics ha desconnectat i no ha volgut venir a TV3. Bueno, sí, clar, segur. Sí, segur. Sí, és un debat aquest de moltes... que pot tirar per molts camins, però... Hòstia, com és possible que algú com el Flotats no estigui a la televisió pública de Catalunya? Que continua sent, no ho dic perquè estigui aquí, ho dic per la ràdio i a qui em vol escoltar, la televisió de les autonòmiques, que diem, la millor, la més moderna, la que fa coses més, hòstia, més xules i tal, que té coses que s'haurien de millorar i que en el futur, bueno, ja sabem quines són i sabem de què estem parlant. Vull dir, aquesta tele va néixer amb un disseny i un ideari polític molt determinat, respectable, si això jo no m'hi fico, això és com la línia editorial que ha de tenir cada mitjà, però TV3 és, jo crec que és, la tele de tots els catalans. Els que pensen, els que voten d'una manera, d'una altra o de la de més enllà. Ha d'aspirar això. Em diran, ja hi aspira. Bueno, això deixem-ho... Si sempre ha aspirat, deixem-ho ara entre parèntesi, que potser no és el moment de parlar-ho. Però no passa res, no passa res per parlar d'aquestes coses. Tinc la sensació que sempre t'has sentit que aquí t'han assenyalat sempre com el català, no? Sí, i allà com l'espanyolista. Com l'espanyolista. Sí, allà va haver-hi una època que vam coincidir no hi havia xarxes socials, aleshores, afortunadament. Vam coincidir, estava l'Andreu fent un programa, la Júlia Otero fent un altre, i jo també estava allà. I jo sé, pels ambients que et pots imaginar, que eren amb els espanyolistes, el trio d'espanyolistes. Bueno, pues, sí, aquí... Sí. Però bueno, aquí també has patit molt, tu, eh? Bueno, sí, també. Sí, i tant. I tant, sobretot els anys, els temps d'usos del... Bueno, jo m'he menjat el procés i l'Estatut. Les dues coses. Però TV3, jo crec, Carles, que tu sempre te l'has estimat molt. És molt. A dir... I me la segueixo estimant. Ho sé. Molt. I no hi ha un punt d'espina clavada? És a dir, perquè tu quan vas marxar a TV3, per exemple, havies dit que no dues vegades a marxar. Sí. A propostes de tele molt potents, molt xules, sí. És a dir, tu resisties a marxar a TV3. Sí, perquè estava molt bé. El dia que em van proposar, oye, ¿tú cómo verías substituir a Iñaki Gabilondo? Digo, ya podemos seguir cenando. Es acabado.
Seguim parlant, perquè això és una, no té ni cap ni peus. Què et feia por, d'això? Tot. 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 Primer, que estava molt acomodat. Molt ben acomodat, treballava molt, feia moltes coses especials i tal, però funcionava bé, estava bé. Primer, que estava molt acomodat. I després, que el repte era... En fi, jo encara no sé com el vaig acceptar, eh? Jo, de fet, els primers mesos d'estar a la ràdio, a la SER a Madrid, me'n vaig penedir. Jo vivia en un hotel allà baix, a Princesa, i pujava a la Gran Via a les 3 del matí, sortejant a vegades prostitutes, que aquella hora, diguem-ne, estaven al carrer, pobres, i pensava, què collons fas aquí? No vaig trobar el recolzament i el suport que jo pensava. Dic, hòstia, amb una empresa bona, potent, la SER, hòstia, no sé què, marxa algú com l'Iñaki, que se'n va a la tele, hòstia, el que vingui, sigui qui sigui, hi haurà aquí una operació de remar. I, hòstia, el primer dia, i el segon i el tercer, quan mirava per allà qui remava, dic, hòstia, però no n'hi ha tants que remin. I em vaig trobar una miqueta, o bastant desguarnit i desprotegit. Va haver-hi gent que em va ajudar molt, i que la recordo perfectament, però la cosa general era... ja, deja este que ja... Jo vaig tenir aquesta sensació, eh? I la primera temporada va ser molt dura. Però bueno... Aquí estem. Veig en forma, Francino? Sí, ho estic. 100 anys de ràdio aquí... Molt xulo. A més, cada dia ho disfruto. Però jo intento disfrutar la vida. Hòstia, i quan quedem per fer una calçotada... O un pisco sour, en Girona, no? O un pisco sour en tu, Madrid, quan vens. Hòstia, però això són moments de puta mare. Però és que la vida és això. A la feina i fora de la feina. Si és que la vida és intentar... La vida són sensacions, sentiments, passió, divertir-se, riure. Jo estic fart de la solemnitat. Tu, una cosa. No, em posa malalt, això. Sí. Malalt. Carles, està parlant de la solemnitat, eh? No. Carles, moltes gràcies. Recorda que tens un deure com a padrí, que és tornar a l'últim programa. Hòstia, em sento molt, molt feliç que se'n recordeu de mi, de veritat. I si haig de fer alguna cosa, a més a tornar a l'últim dia... Ah, si vols portar la Mona, te l'agafarem, també. La Mona, sí. A la Bet li faig tots els anys. Encara li faig, i jo que té prop de 18. Carles Francino, moltes gràcies. Moltes gràcies per convidar-me. Hòstia, que bé, tio. Ara tinc ganes de repetir, veus?